Creu Blanca és una de les empreses mèdiques privades més veterana. Ja té més de 60 anys d'història i va ser pionera en els serveis de diagnòstic i medicina preventiva. Eulàlia Alomà, que està al capdavant d'aquesta societat 100% familiar, ha parlat amb Pere Gaviria. Els Alumà tenen metges documentats a la família des del segle XIV una nissaga que el 1950 va fundar una de les clíniques més conegudes a Barcelona, Creu Blanca, que ara té el centre principal en un xalet modernista de Sarrià. Eulàlia Lomà és una de les filles del fundador i la responsable de les finances i l'administració d'aquesta empresa familiar que va arrencar en plena postguerra quan l'assistència mèdica era molt deficient. Uns anys d'usos, eh, poques infraestructures, eh, mitjans diagnòstics dolents, no hi havia res al començament. Uh, i realment van ser uns anys uh, difícils, però a la vegada que ràpidament podies fer coses, si volies. Uh, al cap d'un temps em van donar compte que al metge sol a casa del pacient uh, li faltaven eines i llavors volíem fer un seguiment i ens va ser quan van dir bueno, i si muntem un centre on posem més recursos per després fer el tractament. I així va ser com es van reunir uns quants metges, i en el carrer Pelai van posar un aparell de ratxix tradicional d'aquella època, un electrocardiograma i coses d'aquestes, i eh, van començar els consultoris. Era un moment en què es començaven les, les revisions per les empreses, era un tipus de medicina més, més preventiva. Quin tipus de serveis donaven, donaven vostès? En aquella època es van començar a donar revisions, revisions mèdiques. Van començar a tindre molt èxit, eh, anaven per les empreses, i no van parar de créixer, amb un primer gran centre al carrer de Còrsega, fins a arribar als cinc centres que tenen actualment. Amb la clínica de Sarrià, adquirida a finals dels 90, s'ha volgut fer un pas endavant i afegir els serveis quirúrgics, els de prevenció i de diagnosi. Hola, hola. Creu Blanca dona assistència tant a pacients privats com als que hi arriben a través de les mútues o de la seguretat social. Quin ens diria que és el tret diferencial de, de Creu Blanca? Aviam, si diguéssim ara amb què realment són bons, Eh, jo diria que amb el diagnòstic. Ens hem equipat molt bé, eh, tenim la millor tecnologia en aquests moments de Barcelona, amb la qual podem afirmar que els nostres diagnòstics eh, són el millor que es pot oferir avui. Eh, no fa tant, fa un any i mig, eh, vam adquirir un, un escàner de, de 320 corones, és eh, l'únic que hi ha a tot Espanya. Estem fent, per exemple, eh, amb el tema de la traumatologia, estudis de les articulacions en moviment. Eh, quan una màquina encara no està amortitzada i ja estem mirant la següent perquè dona més qualitat, perquè ens permet veure millor. Mm, és, jo crec que és per això que podem dir que nosaltres tenim un, un millor. Mm, no ens interessa tant rentabilitzar-ho, sinó eh, obtindre, obtindre beneficis a l'hora de tractar el malalt. Vostès són un servei complementari de, de l'assistència pública. A són un servei diferencial. Com, com es definirien? Quin paper juga la, la medicina privada en un context com el nostre? Aviam, la medicina privada i la medicina pública han conviscut sempre. Mm, fa molts anys que tenim una medicina pública i fa molts anys que tenim medicina privada. Sobretot a Catalunya, que podríem dir que hi ha models mm, molt correctes de col·laboració entre, entre les dues. A Creu Blanca tenen vocació de donar un servei al màxim de personalitzat al pacient, una atenció diferenciada que permeti menys temps d'espera en el diagnòstic, un model d'assistència, però, que sovint segueix derivant els casos més complicats a la sanitat pública. Aviam, jo diria, si no saps el que tens, vés a la privada. Quan sàpigues el que tens, depèn del que tinguis, decideix on pots anar. Eh, la privada és molt ràpida en processos, com deia. Ara la pública té grans professionals. La sanitat pública eh, ha ofert uns serveis, eh, personalment opino, per sobre de les necessitats de la societat. Cal retallar, eh, no passarà res amb que retallin, seguiran donant bons serveis, estic convençuda, està en mans de bons professionals, i cal, potser, sobre en hospitals, mm, però bueno, jo crec que amb un bon ajust i portat per bons professionals arribarem a eh, una situació molt més estable. Quatre dels vuit fills del doctor Gaspar Alomar estan directament vinculats a Creu Blanca. Convençuts del model d'empresa familiar, reinverteixen tots els beneficis a fer el negoci més gran i dotat de l'última tecnologia. Facturen al voltant d'uns 25 milions d'euros i no tenen cap tipus d'endeutament. Amb aquests actius estan convençuts que els Alomar continuaran per molt temps al capdavant de Creu Blanca. No se'ns ha passat mai pel cap mm crec que tindríem que estar tots morts abans de veure eh, que això passés a un grup de capital risc. L'empresa és el nostre fill petit, ens l'estimem moltíssim, i eh, tots estem lluitant perquè continuï sent el que és, eh, dins d'un entorn familiar, eh, portat per eh, gent de la família i pels metges de tota la vida, que per nosaltres ja són de la família. Els agradaria fer més gran el negoci i exportar el model Creu Blanca a altres comunitats, però en els temps que corren prefereixen deixar aquests plans pel futur.